dels temes més importants a l'economia col·lectiva són les ciutats col·laboratives. A nivell mundial hi ha Seul i Amsterdam portant la... sent els més adelantats, però a Barcelona tenim avantatges com per exemple la Smart City Expo que s'està fent en aquests moments i com passar d'una Smart City a una ciutat col·laborativa. Tenim fundacions com la Mobile World Capital, que també per tots aquests temes col·laboratius el telèfon mòbil i la connectivitat peer-to-peer és molt important, i tenim un ecosistema molt ampli de startups que poden ser també donar suport a l'economia col·lectiva. I a part jo crec que tenim una cultura també i una social prou pròxima i molt avançada per poder acceptar aquesta mena de nous comportaments col·laboratius.